Ens centrarem ara en la conversa amb Martí Boada i potser encara en tindrem alguna més i tot via Skype. Martí, com estàs? Què diu el Xavier Grassat? Què tal? Bona nit, tingueu. Trempat, com Fem sempre. així com els japonesos. Sí, com cops de colze o com... No, cop de colze no. Cop de colze diu que és massa a prop. Sí. Escolta, diu que... Bueno, presentem el doctor en Ciències Ambientals, geògraf i naturalista, Martí Boada, conegut del programa. Què ha passat aquest cap de setmana? Dius que estàs emprenyat, amoïnat, angoixat... Col·lapse. Si això hagués passat en el sistema urbà, d'una altra manera reaccionaríem. És a dir, ha sigut una cosa... És a dir, no és que hi hagi hagut una arribada de cotxes massiu en el món rural i sobretot a la muntanya i als boscos, sinó que s'ha produït un col·lapse a les pròpies carreteres, als accessos i després l'entrada massiva en el bosc. L'entrada massiva, que això no té precedents històrics, diguem-ne. No? L'entrada massiva, no. És a dir, la gent clàssicament va passejar a bosc per un corriol, va fer 4x4 o mountain bike, el que sigui, però sempre des de la carretera o des d'una estructura viària, d'un camí, d'una drecera, etc. Però entrar dintre el trepig, diguem-ne, en un sistema forestal, massivament, Perquè, home, cada any, quan hi ha la temporada de bolets, hi ha molts municipis que s'han organitzat, que fan pagar fins i tot una certa quantitat, dels últims anys. I per l'economia del darrere país també té una importància que no es pot deixar de banda, en absolut. Per tant, no es tracta tant de dir, no, escolta, no, anar a buscar bolets, perquè tenim una tradició. Catalunya és un país amb una cultura del bolet, amb una autèntica micofília, que és una característica de la pròpia personalitat del nostre país. Ara, el col·lapse i aquesta entrada massiva, això sí que no té precedents, perquè al bosc no hi ha cap activitat que et porti a entrar-hi milers de persones, diguem-ne, com ha passat aquest cap de setmana. Clar, perquè es diu que té uns beneficis. Anar al bosc, passejar pel bosc. No, segur. Home, passejar pel bosc d'una manera ordenada és segur. Mira, justament avui del meu grup de recerca avui s'ha defensat una tesi sobre el valor curatiu dels boscos, inequívocament, és a dir, però no des de posicions emotives, sinó des del punt de vista del quimisme, del bioquimisme, del que produeixen un arbre produeix més de 700 productes químics, no és un element botànic curiós, metabòlicament és molt interessant, per tant... Vols dir que tota aquesta gent no anaven a curar-se? Sí, però sí. No, que va, no curar-se, no. El que hi ha hagut és una cosa que, evidentment, desproporcionada. Imagina que això s'hagués produït en el sistema urbà, és a dir, per damunt de la capacitat d'absorció del sistema urbà, que haguessin entrat una quantitat superior al que en diem la capacitat de càrrega del sistema. I això és el que s'ha produït. Jo, en aquests moments, no diria que no s'ha d'anar a collir bolets, perquè seria una barbaritat, però sí que hem d'entrar amb una certa racionalitat i sobretot amb una actitud de respecte i sobretot evitar aquests col·lapses massius. Entrar al bosc, això nosaltres ho sabem de petits ja. Quan entres al bosc és com si entressis exactament a dintre d'una catedral o dintre d'un temple. Siguis o no siguis creient. Immediatament modules, s'ha acabat allò de papeta, s'ha acabat. És a dir, baixes immediatament, modules, és això, és entrar al temple. I de fet el bosc és un temple sense exagerar, un temple no en el sentit religiós i per tant t'acull. Hi ha una dimensió maternal del bosc. Aquella fragància que surt, dius... La fragància, l'odor, el trepig, la remor, l'aire sa, la quantitat el component sanitós del bosc, això és innegable. Ara, si entren mils i mils de persones, el trepig, per exemple, compacta el sòl. I no són ganes d'allò d'un estudiós llepafils, no. Les molses, els líquens, el sòl... Saps quants organismes hi ha per metre quadrat en un alzinar d'un sol grup d'uns invertebrats que són els oribàtids? Hi ha uns 90.000
per metre quadrat amb 10 centímetres de sol, 90.000 oribàtids, per exemple. 90.000. 90.000. És a dir, hi ha un món viu i només cito un grup, diguem-ne, faunístic, no? És un món viu i a més ens dona joia i ens dona oxigen i ens dona biodiversitat i ens és indispensable existencialment. És el nostre escenari. Catalunya té 70% de la superfície és forestal i va creixent, a més, va expandint. Estava pensant que just al començar, vam poder parlar amb tu, Martí, en la represa el mes de juny, i dèiem, mira, la natura, com que l'home està confinat, ha guanyat espai, no? Veiem els animals feréstecs que campaven alguns prop de la ciutat. Sí, el sistema urbà, exactament. I ara, que al final, on és l'equilibri, no? Sembla que l'home, bum, torna a buscar, perquè li diem, no, a la ciutat no t'hi estàs bé, aquesta malaltia vol aires oberts, aquest virus, vol cel net, obert. On és el punt just per trobar aquesta lluita, aquesta regressió entre home, no sé si espai urbà o fins i tot conreat, i bosc? La moderació, la calma, la serenor, la governança. La paradoxa d'aquest cap de setmana és que teniu en el sistema urbà la Rambla buida i teníeu la muntanya plena. Però plena d'una manera, insisteixo, anòmala, d'un impacte. Jo avui, aquesta matinada, hi he anat. Ahir era el col·lapse, no? Avui he travessat tots els boscos d'aquesta àrea del cor del Montseny, la Fageda, i era espectacular perquè, i direu que aquest home no és seriós perquè els arbres han plorat aquesta nit. Era una cosa que no havia vist mai. Mira que aquests boscos els coneixo de fa molts anys perquè, de fet, ja el meu pare ja feia desembosc i el meu avi feia carbó. No ho havia vist mai, no anava amb un xicot, amb el Magí Serra, un ballarí, i dic que no ho havia vist mai. Els camins forestals estaven plens de faixa que havia caigut d'una manera que no era del cas. No era la dehiscència, la caiguda quan li pertoca pel cicle, no? I sobre el fet que molts ajuntaments que tenen terme, en bosc, hagin de recordar a la gent sortiu com heu entrat, que no es noti el vostre pas, recolliu les llaunes. Què fa que algú vagi pel bosc i deixi allà una cervesa o el que ha menjat o les deixat? Perquè és una estructura que no és urbana, no és vertical, no és horitzontal, no està canalitzat res, llavors es produeix aquesta situació de lliure albedriu, no? És l'únic escenari on convida a unes conductes, diguem-ne, que podríem dir pràcticament llibertàries, diguem-ne, no? No hi ha cap limitació, i llavors és un punt per expandir-te i tenir fins i tot comportament una mica paleolític, perquè de fet és una recol·lecció sobre la qual tu recol·lectes un bé que no el pagues, però que té un preu de mercat elevadíssim, a la boqueria, i fins i tot hi ha molta especulació. Hi ha grups... Home, agafa uns ous de reig. Sí, exactament, mita'l, en el nas. Del Morrofí. Sí, i tant, no vas malament, no? La manita cesària, que ho diu tot, sí. Però, bueno, Catalunya, i en això no és una qüestió de fals xovinisme o fals patriotisme, nosaltres tenim una biodiversitat que no és gens freqüent a Europa. Tenim de bolets, en tenim més de 1.000 de bolets. D'arbres en tenim més, pràcticament un centenar. De plantes salvatges, silvestres, unes 3.000. Tenim realment una biodiversitat altíssima i hem de ser reverents inequívocament. Martí Llons, què creus que s'hauria de fer? S'haurien de posar al mig d'accés, un comptador, ja hi ha prou gent, s'hauria de protegir això d'alguna manera o altra, perquè no et diu res, no tenim cap garantia que el dissabte que ve o el cap de setmana vinent, doncs... Se n'ha de parlar. S'ha d'analitzar, s'ha de veure... Ara hi ha metodologies que permeten establir el que en diem la capacitat de càrrega d'un sistema. O sigui, això es pot fer... És a dir, sabem perfectament a la Sagrada Família quina és la capacitat de càrrega i si la vulnerem sabem que no funcionarà, però doncs en el bosc això es pot fer exactament. No vol dir tancar els passos. I després hi ha la titularitat dels boscos, que és un tema poc conegut.
Nosaltres, a Catalunya, no hi ha boscos públics. Privats. Sí, però no en el sentit negatiu, però titularitat privada, perquè de boscos públics n'hi ha poquíssims. Hi ha boscos comunals, que no són sinònims de públics. En el Pirineu, només en el Pirineu, amb alguna petita excepció pirinenca. Llavors, hi ha un titular, i per tant, tot i així, la propietat clàssicament no ha tancat els límits de la propietat com han fet els anglesos i altres cultures, no. Aquí justament s'ha respectat el dret de pas, els usos consuetudinaris, i jo crec que l'administració aquí hauria d'actuar amb serenor, hauria d'escoltar la gent del territori, els sectors, la titularitat del bosc, i sense fanatismes i sense tensions resoldre un conflicte que és un conflicte notori. No és una cosa de quatre conservacionistes. No, estem parlant del nostre escenari existencial. Els boscos són vitals, són els productors d'oxigen, els fixadors de carboni, és a dir, no és el component botànic estricte. Hi ha una física del bosc, una química, és patrimoni heretat molt important, que no està quiet, perquè hi ha una fracció molt notòria del funcionament d'un bosc, no ho controlem els humans. Ells funcionen no a través de l'energia controlada de les companyies elèctriques, sinó de l'energia que cau del cel, mai millor dit, dels llums i de la precipitació natural que cau, del substracte. Per tant, nosaltres podem tenir una governança, podem fer gestió, però ells van funcionant metabòlicament i, per tant, els hem de mimar, els hem de respectar. Però és molt costós poder tenir un bosc net, hi ha una feinada, perquè segons on sigui el bosc tens una feinada per arribar allà. No hi va creixent contínuament. Els nostres boscos, tenim boscos borealpins, que els trobaríem al nord d'Europa, als Alps, alguns llocs, un 5% del país. Un 20%... Els ports i el Pirineu, vols dir? Això és el Pirineu, i en alguns punts del Prepirineu, alguns punts del Montseny. Un 20% és bosc eurosiberià, que ho trobaríem a centre Europa, a Polònia, Txèquia, un 20% de Catalunya és això. I el 70% és bosc divers però mediterrani. Llavors això dona unes mitjanes de biodiversitat per damunt de les mitjanes. Agafo l'exemple d'Anglaterra. Anglaterra, a nivell per fer una comparativa, a Anglaterra tenen unes 1.200 plantes silvestres. Nosaltres a Catalunya tenim més de 3.000. Els guanyem per golejada, diguem-ne. No, això és una golejada espectacular. Dèiem això, la gent busca aquest contrast d'anar al bosc, però el moment que vivim és realment de sacsejada total. Clar, no se n'escapa ningú, això mateix d'aquests xicots i aquestes xicotes a la plaça Sant Jaume, això també expressa aquest mal moment social, històric, i que té aquesta dimensió totalment supralocal, no? El tema que ens afecta relatiu als boscos, els boscos ens poden donar pau, ens poden donar pau. Això que hem dit una mica les palpentes, però l'hem de respectar, o sigui, el bosc no hem de tenir unes relacions estrictament depredadores. I els bolets, el bolet, com sabem, de fet, el bolet és la part, el cos fructífer d'una cosa que en diu el fong, que té un paper molt important dintre el bosc. Són els trinxadors de la fullaraca que preparen tots els nutrients i perquè funcioni el bosc són indispensables. Per tant, aquesta dimensió s'ha de conèixer. És a dir, la gent que va al bosc ho ha de saber. És a dir, és com quan entres en un museu que has de saber què és el Picasso o què és el Goya, i quan llegeixes una novel·la has de tenir uns mínims de coneixement de literatura, o en química o en física, però aquesta cosa d'apropiació, de retirada salvatge dels materials sense saber el paper que tenen els... És a dir, el bolet no és la cuina, estrictament. Aquesta reducció, que hi ha una dimensió cultural que no la discutirem. És la funció que té... És la funció, a més, i el bosc és curatiu, dona pau, harmonitza olfactivament, des del punt de vista de les sensacions, i és, sobretot, com diu el Pere Jaume, el bosc és literari, és una cal·ligrafia, i t'està dient que no veus fotut burro
que això que sóc un alzinar o que sóc un faig. El que passa és que, curiosament, és un moment històric que el desconeixement del medi, tot i que hem tingut accés a la formació acadèmica, és segurament el més baix de la història. O sigui, és el més baix de la història. Llavors hi ha com un analfabetisme. Però la gent agafa el telèfon mòbil i diu, calla, que miraré aquest arbre a veure què és. No, Tens una aplicació que et pot dir... 3 trucades diàries amb l'agafo o no l'agafo. Això és un fenomen nou. El que està buscant bolets et fa la foto, et diu, escolta, l'agafo o no l'agafo. És continu, és nou. O també li surt una cuca, una oruga, que em picarà o no em picarà. És un fenomen nou de comunicació, que a més, els naturalistes tampoc... Tu no pots identificar un bolet. Una foto. Va passar amb un si és un pet de llop o... O si és un mataparent o és un cep, evidentment. Sí, a vegades costa de saber. No, has de fer-ho per les espores, per l'anàlisi de les espores, i el que ens dona és, si el tractem bé, si el manyeguem, si tenim una relació amable, hi ha un retorn, el que deia Goethe, no? La natura ens retorna, ens creix el que nosaltres li donem, absolutament, no? És el mateix que passa amb tu. Ens retornes amb escreix tot allò que et donem. T'hem donat uns minuts i ens has retornat amb escreix. Moltes gràcies, Martí Boada. Un plaer, com sempre, poder tenir el teu punt de reflexió a propòsit de l'entorn, de la natura, que ell coneix tant i tan bé, específicament encara més el bosc. Ho deixarem aquí, ens n'anirem. Com sempre, ho farem amb imatges, amb fotografies, música, i demà tornarem. Ha estat molt a gust, molt agradable. Al revés, al revés. Molt bé. El gust és nostre. Moltes gràcies. Demà veurem aquest seguit de mesures que anuncia el govern, que sembla que caigui tot per terra. Demà ho sabrem i aquí ho seguirem. Gràcies, adéu-siau, bona nit.